teníem que acabar avui i acabarem diumenge. Està sortint més quilos del que comptava, costa més de collir. El Pallars, a l'Alt Pirineu, es troba en un moment d'ebullició vitivinícola, ja que en els darrers anys s'ha produït una explosió de petits cellers que han fet una aposta per la qualitat i pels elements que donen singularitat als vins de la comarca, la varietat tèrmica provocada per l'alçada i un terreny únic, geològicament parlant. Estem al Pallars, a Castelldefels, em dic Raül Bobet. Bàsicament això és una història obsessiva de cercar un somni. En aquest cas d'aquí era un somni per fer vins una mica més fins i neix d'un dubte, de fet, d'un dubte si buscar latitud o de buscar altitud. Evidentment, si busquem latitud no ens trobaríem aquestes contrades tan boniques com el Pallars i bé, vaig decidir, vaig apostar això va ser l'any 2001, però ja abans, que no es parlava del canvi climàtic, diguéssim, a finals dels 90, diguéssim, ja el somni estava aquí, i sobretot tastant vins interessants d'altres indrets, d'altituds més altes que les nostres, parlant del nord, evidentment, parlant d'Europa, i aquest és una mica el motiu del per què ens trobem aquí, a Castelldefels. El Pallars històricament sempre ha sigut una terra rica en vins i el cultiu de la vinya sempre s'ha donat molt bé gràcies a que és un terrenys molt baixos en matèria orgànica i rics en minerals, sobretot el ferro i el calci. Aquests dos minerals són indispensables, juntament amb altres, per al desenvolupament de les funcions de la vinya. El ferro és molt necessari per a la respiració i amb el resultat que els vins tenen més color si tenen més ferro. Que tenen més calç són vins més fins, més aromàtics. Les característiques principals dintre de la viticultura de muntanya és el gran salt tèrmic que trobem entre nit i dia. Si bé de dia tenim temperatures que oscil·len entre 30 i 35 just abans de començar la brema, als mateixos dies, a la nit, de mitjans d'agost, ens trobem en temperatures d'entre 10 i 15 graus. Aquest salt tèrmic, que a vegades supera els 20 graus, ens dona una qualitat de vi perquè la maduració es va retrasant paulatinament que així anem entrant en brema. Què fa la planta? Estar més dies treballant per aconseguir un resultat millor. El Pallars era una zona on tradicionalment s'havia cultivat molta vinya i s'havia produït molt vi. Pel que tenim als llibres i pel que ens han explicat, enteníem el Pallars com avui en dia podria ser el Penedès, amb més de 8.000 hectàrees de vinya. El sector va desaparèixer, com en d'altres llocs, per l'arribada de la filoxera, i quan es va aconseguir trobar la solució a aquest problema, aquí les economies havien canviat, els que eren pagesos portaven tractors, es dedicaven al cultiu extensiu
i d'altra gent ja havia migrat a les grans ciutats. El sector, pel que jo havia estudiat, tenia moltes possibilitats, però el que sí que era important primer era marxar i formar-se per ser el màxim competitiu possible. Al igual que jo, d'altres companys del sector, també joves, van fer el mateix. Van marxar a estudiar fora i van estar formant-se també laboralment i al final han acabat tornant. Primer de tot per la il·lusió que et fa poder treballar a la teva terra i després perquè jo crec que creiem en el sector, que li veiem molt camí i moltes possibilitats. No, que és evident. Què em falta de compres? El vi del Pallars és passió. Respecte. Valor. Esforç. Tradició. Potència. Natura. És molt autèntic. El mot es diu silenci.